Gràcies per la invitació a participar en aquest simposi. Estic content d'estar aquí al mig de tanta gent coneguda. Em sembla que ens coneixem quasi bé tots. No sóc un especialista sobre el tema i, per tant, la meva mirada serà una mica esbiaixada, probablement. Sortiré una mica per la tangent, aquesta és la veritat. Els que ja tenim una certa edat vam viure la nostra infància sota el referent d'una natura que era il·limitada, misteriosa, poblada d'animals desconeguts, que habitàvem al seu voltant, i aquesta natura ocupava el nostre imaginari amb la força de les coses immutables. El paisatge era una espècie de present del passat, és a dir, un lloc perenne. I aquesta eternitat era una espècie de necessitat de l'esperit humà. I quan de més grans ens hi van fixar més, encara hi van descobrir aspectes més insondables en aquesta naturalesa. Perquè, com ja s'ha dit alguna vegada, la naturalesa és gran en les coses grans i és enorme en les coses petites. El territori agrícola en aquella època seguia amb la parsimònia de les estacions els canvis que feien els pagesos amb els seus rituals ancestrals, que nosaltres, petits, els contemplàvem encantats. I els boscos i les muntanyes eren terres sense límits, llocs del silenci i de la soledat, i feien, fins i tot, una certa basarda. El poeta Rainer Maria Rilke ho va escriure a la seva manera, diu: "Confessem-ho, el paisatge ens és una cosa estranya, i un se sent terriblement sol entre arbres que floreixen i rieres que passen. Sol amb una persona morta, un no està ni de bon tros tan abandonat com sol entre els arbres." Rilke diu aquesta frase fosca des d'un respecte profund per les coses que no comprenem. Hi ha hagut també la posició dels urbanites que han menys tingut la naturalesa, aquest lloc on hi ha vaques, que diuen, no? I ho fan i ho feien des d'una pretesa superioritat cosmopolita. I encara hi ha persones que van entendre la naturalesa amb tota la seva potència inclement, indiferent a les persones, que va fer dir a un escriptor: "La mare naturalesa és una grandíssima prostituta." Però per nosaltres la natura era una espècie de glòria inexplorada. Ara bé, aquest món, com tots sabem, aquest món magnificat per la infància ja no existeix. John Keats, el poeta, va escriure que la poesia de la terra mai no ha mort. No sé si ho escriuria ara, perquè la naturalesa, com si seguís l'efecte Doppler, aquest efecte dels astres que s'allunyen, la naturalesa s'allunya cada vegada més de pressa de nosaltres. I aquest territori antic sembla que hagi quedat trossejat i d'ell només en queden reductes aïllats. En els sòls no urbanitzables, i sobretot en els no urbanitzables dels intersticis de les metròpolis, s'han acumulat, sense ordre ni concert, un nombre molt considerable d'intervencions de naturalesa molt dispar. En efecte, perquè són territoris faltats d'urbanitat i de virginitat. I és aquí on la metròpoli, però també el camp, mostra les seves secrecions i ferides més sagnants. On està passant una cosa que tots sabem, que una extensa gamma de matèria construïda s'implanta d'una manera i seguint una lògica que no ho podem comprendre. És la gran perifèria, sobretot, heteròclita, molt desconcertant, a vegades de malson, i tots en sabem la causa, la invasió, en molt poc temps, d'usos urbans en territoris verges, agrícoles o forestals. I en podríem fer una ràpida tipologia, cito només per anar de pressa, com les urbanitzacions infradotades d'habitatges unifamiliars en paratges de reconegut valor paisatgístic, o les implantacions industrials disperses en àrees allunyades de la ciutat buscant els llocs on el preu del sòl era més barat, o les Estrada Mercato, aquí en tenim una, la que va de Figueres fins a Roses, per exemple, on s'implanten aquestes nombroses construccions autistes al llarg de la carretera. Després, un catàleg inacabable d'equipaments autistes fora de les òrbites urbanes,
una xarxa molt espessa d'infraestructures que han trinxat regions molt extenses, unes terres periurbanes no edificades, preocupades per usos no agraris, com les que ha citat l'Anna Barceló. En resum, una extensa llista de no llocs que han triturat un espai inicialment lliure, degradant l'estabilitat ecològica i fent-lo espai inhòspit, espai residual, espai sense ànima, que no té ni entitat ni identitat, ni boscos ni camps, terres expectants per a una possible requalificació urbana. Herman Daly va fer una advertència: hi ha una cosa fonamentalment incorrecta en tractar la terra com si fos un negoci en liquidació, i l'advertència s'ha complert. Ara bé, això ho podem dir les persones d'una certa edat, com he dit. No tots vivim aquestes transformacions amb el mateix neguit. Els que pertanyem a generacions adultes tenim consciència de la desaparició d'un paisatge altament qualificat que creiem fidedigne i immutable. Els més joves, en canvi, han viscut ja un territori canviant, molt caòtic i sense misteri. No tenen cap sentit de pèrdua. No obstant això, la crisi territorial s'ha fet tan aguda que ha inquietat també les generacions joves, que paradoxalment són les capdavanteres de les reaccions socials. I aquestes reaccions van fer intervenir ja fa temps la política, que ha actuat de manera resistent a través d'una legislació, per exemple, com la que s'ha anomenat aquí, que ha estat relativament efectiva en la protecció, o a través, per exemple, la qualificació de parcs naturals, que seran els futurs parcs de la metròpoli total. Paratges, de totes maneres, aquests parcs naturals, sotmesos per reacció a una protecció a vegades tan exhaustiva que sovint té aspectes grotescos. Un d'aquests aspectes grotescos és l'artificialització de la natura, que s'ha convertit cada vegada més en simulacre. Vull deixar clar que no hi ha dubte que els problemes més greus que avui pateixen els territoris no urbanitzables venen de l'esmentada consideració de la terra com un negoci en liquidació, que es concreta en la invasió furtiva però persistent d'usos urbans en el rústic. Però jo no comentaré aquests punts, que són els que seran àmpliament debatuts en aquest simposi. Em centraré en dos aspectes probablement secundaris, però al meu parer significatius. El que ja he citat de l'artificialització de la natura, conseqüència tant de la sobreexplotació com de la sobreprotecció, i un altre aspecte que és el paisatgisme amb els seus potencials i els seus límits. Plantejo el tema de l'artificialització de la natura. Un exemple, els nens d'ara veuen la natura ja com un exercici escolar. Armats amb la fitxa o l'iPad, van al bosc a treballar els arbres. Van als aiguamolls a classificar els ocells. I van al parc natural a recollir castanyes. Jo recordo que els meus nens hi van anar quan eren petits, al Montseny, a la tardor, a recollir castanyes. I és cert, van venir amb un grapat de castanyes cada un. Al cap d'uns dies vaig sentir per la ràdio en Martí Boada, i Martí Boada explicava amb tota tranquil·litat: oh, diu, són els guardes del parc que tiren, quan ve un autobús escolar, tiren castanyes importades de Galícia, perquè evidentment els castanyers del Montseny no donaven per tant. Els adults, quan volen submergir-se en les frondositats, van a buscar bolets en llocs, ja sabem, que són més poblats que el Passeig de Gràcia, no? I si tenen pulsions paleolítiques, practiquen una cacera de matances impunes d'aus que són criades a corrals. I la pesca de riu exigeix tanta administració que els pescadors semblen secretaris d'una gestoria. Qualsevol ocell salvatge, ja sabem que ara porta un xip a la pota, i els naturalistes puritans, xenòfobs botànics, no?, quan tenen responsabilitats polítiques, practiquen una autèntica escabetxada d'espècies invasores. Probablement això es veia venir de fa temps. Ja fa molts anys
Quan van començar el màster de paisatge a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, va fer la lliçó inaugural el poeta i filòsof José María Valverde, per tant, ja estic parlant de molts anys. I José María Valverde va sentenciar: la natura ja és ara llegenda d'infància o paradís perdut. I el temps ho ha confirmat. És curiós que hi hagi iniciatives per crear parcs temàtics agrícoles, com el de Berga. És simptomàtica la paradoxa, no? Convertir el que era universal i sempitern en reducte museístic, mentre que el domini urbà desborda les seves demarcacions i s'infiltra i assalta tot el territori. L'artificialització de les terres es dona també en la rehabilitació dels masos i dels pobles que han perdut les seves funcions ancestrals. Convertits en segona residència d'estrangers o de metropolitans, o en restaurants pel turisme, moltes d'aquestes reformes és cert que tenen ara una refinada arquitectura, però durant molts anys, i això hem de pensar que encara dura, aquestes intervencions es van realitzar des del gust d'un ruralisme impostor que, com he dit, encara existeix. Les façanes repicades com crocant, no? Els cartells amb la fusta cremada, la roda de molí al jardí, és a dir, models estrets dels pessebres que eren els únics referents rurals de l'imaginari col·lectiu. Les fires i els mercats en els pobles més costumistes en són una altra mostra, amb estampes medievals molt grolleres, s'intenta traure un turisme indocte a través de l'estrafolària rèplica d'una vida desapareguda. L'espai agrari es va transformant cada vegada més en una caricatura, versió rural, de les ciutats simulacre postmodernes. Ara bé, també he de dir que aquestes mistificacions serien només una anècdota melancòlica si no fossin el presagi d'un fenomen més profund, que és la distància cada vegada més gran entre l'home i la realitat. Com la natura, la realitat també s'allunya de nosaltres, perquè és veritat que se'ns faciliten enormement els viatges i la informació, però les realitats físiques s'allunyen i només les veiem a través de pantalles interposades. Temem el tacte, la topada imprevista, el contacte, perquè aquest contacte directe el veiem com una vaga amenaça a la nostra seguretat molt acomodada. Som habitants de la postmodernitat i com a tals preferim la còpia i el sedàs, preferim substituir les experiències flagrants de la fricció per transcripcions virtuals del medi a través d'uns mitjans que ens els interpreten. I un dels fenòmens més clar que cada vegada abunda més és precisament la proliferació de centres d'interpretació que en són un altre símptoma. Poso un exemple que conec. Una visita a un parc natural. L'autobús dels turistes arriba fins al pàrquing del centre d'interpretació. Els turistes surten de l'autobús i entren al centre d'interpretació. Allà veuen un vídeo amb les imatges que es poden veure des de fora i amb algunes explicacions. Surten del centre d'interpretació, tornen a pujar a l'autobús i se'n van. No? A vegades l'esquema, a vegades el viatge no és tan esquemàtic, és cert, no? S'arriba amb l'autobús al centre d'interpretació, s'entra en el pàrquing, s'entra en el centre, es veu el vídeo, després es passa en un petit museu, després, com que encara queda temps, es conviden els turistes a fer la seva ruta. Una és en tartana falsa, no? L'altra és a través d'una anella verda marcada on hi ha els arbres amb el nom llatí i el nom català de cada arbre i on hi ha una indicació des d'on es poden fer les fotos més espectaculars. Després, aquests camins conflueixen en la botiga agroalimentària. Els exemples aquests que explico són reals, poden semblar paròdics, no ho són del tot, però són la manifestació d'un canvi de relació de l'home contemporani amb l'entorn. I amb el canvi desapareix una cosa que jo hi dono molta importància, que és l'experiència enèrgica de la cultura.
En la seva secció més genuïna, la cultura ens traspassa i ens transforma. Construeix lentament la nostra personalitat amb interacció amb els altres, amb interacció amb la natura. I aquest fet ens otorga poder per transformar el medi i per transformar-nos a nosaltres mateixos. La cultura, a més, és gratuïta, però requereix de nosaltres, en canvi, una actitud activa en relació amb els altres i en relació amb el medi, un esforç personal per dominar eines i tècniques de transformació i un cultiu de l'observació i del gust. És just el contrari d'allò que ens volen fer creure els mercaders, que aquest esforç cultural es pot comprar. Just el contrari de l'ideologia cultural o pseudocultural que s'ha creat entorn del liberalisme avançat. Frederick Jameson ho constata en un llibre, diu: una societat de la imatge o del simulacre, vivim una societat de la imatge o del simulacre i de les transformacions d'allò que és real en una col·lecció de pseudo-esdeveniments. L'economia dels països més avançats, diu Jeremy Rifkin, fabrica no només béns de consum i béns culturals, sinó també experiències culturals, és a dir, experiències intenses per ser consumides sense suor ni risc. I aquestes experiències es mantenen com adolescents perpètus en una espècie de món feliç que és apòcrif, desarrelat de l'univers real. Experimentar aquest univers real de manera flagrant ja no és possible. I una de les proves és la dificultat de viure la natura, que era també experiència cultural. Fixeu-vos que del Montseny a l'Everest no es viu la muntanya, es consumeix ràpidament com una aventura comprada. I el camp ja no és la terra que donava sentit a l'etimologia de la paraula cultura, que ja sabeu que ve de conreu, de cultiu, tan patent en un tractat agrícola com les geòrgiques virgilianes o en el saber atàvic dels pagesos a la nostra infància, sinó que aquest camp s'ha transformat en terra en vaga o en artifici improductiu de les subvencions agrícoles. I passo al següent tema que volia tractar, que era el tema dels potencials i límits del paisatgisme. Perquè hi ha altres manifestacions d'aquesta reacció davant la crisi de la natura, i una d'elles és la reputació que ha adquirit la disciplina del paisatgisme. L'expansió de les escoles, dels estudis, dels màsters de paisatge és considerable. Apareixen observatoris de la natura arreu, les biennals de paisatge, etc. I com he dit també, l'administració s'ha preocupat dels temes de paisatge en quasi tots els països occidentals. El fenomen pot ser entès des d'un determinat punt de vista com la pretensió de recuperar la llegenda perduda de la infància que deia en Valverde. Una pretensió exasperada i probablement inútil quan ens referim al gran territori. Perquè si intentem llegir les causes que han fet apreciar els paisatges des que Petrarca va pujar al Mont Ventó quan vivia a la Provença, si observem els processos que han fet valuosos els paratges agraris anteriors a aquestes simulacions paròdiques de què parlava i anteriors a la infiltració d'usos metropolitans, ens adonem que tant l'explotació dels boscos com les labors agrícoles seguien processos atàvics, ancestrals, que s'havien anat perfeccionant al llarg de segles, amb un encaix exacte entre les eines i la terra i una extracció prudent dels recursos forestals. És veritat que el fet de que perduressin les tècniques agràries durant segles era una manifestació de les dificultats que el camp sempre va tenir per sortir de la pobresa. Però, paradoxalment, des del punt de vista paisatgístic, era la causa que tenia com a conseqüència paisatges agrícoles molt variats
dins d'un ordre repetitiu, i varietat i coherència repetitiva són els atributs combinats de la bellesa, no solament del paratge rural, sinó de la bellesa del paratge agrari i la bellesa també dels pobles rurals. I afegim, jo diria també, dels nuclis antics de les ciutats. Perquè, en efecte, els pobles rurals, que van tenir una evolució també lenta, es van construir a través de la sedimentació tipològica. Com que les tècniques, les funcions i els materials no canviaven al llarg de segles, les construccions es feien sempre d'una manera semblant. I aquesta sedimentació tipològica, aquesta construcció d'edificis que seguien sempre l'ègida del tipus, d'un tipus determinat o d'uns pocs tipus, donava lloc a cases que sempre eren diferents, però sempre eren semblants. Mai no eren iguals, però sempre eren parentes. En conseqüència, els teixits edificats sota aquesta lògica del tipus eren variats, però també coherents, perquè cada cèl·lula, cada casa, sorgia de la mateixa matriu. Totes les cases, totes les cèl·lules, eren germanes. Era aquesta unitat en el detall i tumult en el conjunt, que era una expressió afortunada, al meu parer, de l'il·luminista Marc-Antoine Logier quan va estudiar els teixits antics i els teixits dels pobles rurals. I aquesta unitat en el detall i tumult en el conjunt és la mateixa dels paisatges agrícoles antics. Per tant, la bellesa dels paratges agrícoles agraris antics té causa, que era la conjunció de dos fets, parsimònia i mètode, actuació sistemàtica realitzada al llarg de molt temps. Dic això perquè quan el paisatgisme actual vol actuar a gran escala per intentar esmenar els desperfectes de les terres que han perdut aquestes virtuts de què parlàvem, es troba amb una dificultat insuperable, que és que no pot reproduir les causes que van motivar la bellesa malmesa, perquè en una societat accelerada com la nostra no són ni imaginables ni la lentitud ni el mètode. És cert que els instruments del projecte paisatgístic varien molt, solen ser molt efectius en intervencions a escala limitada i propietat única, com els parcs urbans, per exemple, no? I en tenim molts bons exemples que s'explicaran avui mateix aquí i altres dies. O són eficaços en operacions fins i tot complexes però concretes, com les de reconstrucció d'un determinat paratge deteriorat, però mostren tota la seva impotència davant del gran paisatge dels boscos i de les terres agrícoles. Restaurar el gran paisatge o reinventar-lo requereix actuar sobre un cúmul d'operacions molt dispars que són les que l'han maltractat. I requereix actuar sobre aquest cúmul d'operacions donant a aquestes operacions un mínim sentit. Per tant, és actuar sobre les causes d'aquesta complexitat. I les causes són de tal abast, tan extenses, que requereixen una política global que almenys avui dia és impensable. Ja no és possible projectar les terres grans. Era possible, per exemple, a l'època del despotisme il·lustrat, com el que va practicar en Thomas Jefferson quan va projectar les terres de conquesta d'Amèrica del Nord. O és possible encara amb unes condicions tan insòlites com les del pol dels guanyats al mar a Holanda, però no és possible en circumstàncies normals com la nostra. Ja fa molt temps que Ian McHarg i l'Escola de Pennsilvània van esforçar-se en definir el paisatgisme com una tècnica científica de caràcter interdisciplinari, que, evidentment, amb encert, volia abastar-ho tot. Això és encertat des del punt de vista teòric, però és lògic que la pràctica sigui impossible. I molts exercicis de paisatge que jo he vist fer
sobretot del gran paisatge, insisteixo, es converteixen així en intervencions sobre les conseqüències dels desperfectes i no sobre les causes de la ruïna del territori. I quan passa això, la proposta sol ser irreal i decorativista i ens fa entendre, com he pensat sovint davant d'aquests projectes, que a vegades el millor projecte és el que no es fa, perquè l'arc de no fer res no és anodir, pot tenir raons. Gilles Clément, un paisatgista lúcid, ho va explicar en el Manifest d'Itier Paysage, on diu que cal instruir l'esperit del no fer com s'instrueix en l'esperit del fer. Elevar la indecisió a altura política. És una frase perillosa, perquè no es tracta que des dels poders no es faci res. Es tracta d'actuar sobre les causes, les preguntes intel·ligents que, per exemple, ha plantejat avui l'Anna Barceló, però no decorant les avaries de les conseqüències. I acabo. No obstant això, és cert que encara queden espais on la natura mostra tot el seu vigor. Tampoc exagerem, diríem, no? Travessant Europa amb avió, per exemple, encara es veuen grans terrenys agrícoles que conserven l'antiga geometria complexa i aquests colors tan matisats que cap Paul Klee ha estat capaç d'avantatjar. És la finor de les terres que, com deia Josep Pla, han passat moltes vegades per cal notari. Però quan ens hi aproximem, és veritat que la realitat actual canvia una mica. La clau d'una aproximació efectiva al sòl no urbanitzable hauria de ser una profunda cultura del territori i jo diria més encara una manera diferent de residir a la terra que no fos depredadora. Rilke, altra vegada, va escriure el vers del desarrelament. Diu, l'home és un estrany sobre la terra. I afegeixo, un estrany que l'habita desenfrenadament. Però siguem optimistes. Potser sí que encara és possible tenir fe en la governança i en el projecte. Potser sí que encara és possible, com ha dit l'Antoni Vilanova, que puguem projectar una mirada innovadora sobre el sòl no urbanitzable. Potser sí que encara és possible posar en pràctica aquell vers de Hölderlin que diu, poèticament, l'home habita la terra. Moltes gràcies.